I ens hem trobat aquí, i veig que per les cares que a tots ens fa molta il·lusió, doncs per fer un homenatge a una persona que va ser molt important en la nostra formació, en la nostra feina, i que d'alguna manera segueix no? en allò que fem i en la manera com analitzem la realitat social. Abans de res, no? de tota manera, m'agradaria tenir unes paraules de comiat, d'homenatge, de record a la nostra companya Eulàlia Soler, que, que va morir doncs, fa, fa pocs dies, el 3 de setembre, i que, bueno, sabeu que era una persona molt activa a l'Associació Catalana de Sociologia, una persona que va estar a la Junta Directiva durant molts anys, que sempre va col·laborar i participar, aportar i, bueno, i que parlant-ho amb la Junta Directiva de l'ACS, no? vam, vam pensar que seria molt bonic fer-li un homenatge i, per tant, em permeto anunciar-ho avui aquí en nom de, de la presidenta, la Teresa Sorder i tota la Junta, doncs, que organitzarem des de l'ACS aquest homenatge i que esperem doncs, que, que vingueu i que puguem doncs, compartir el record no? de, de l'Eulàlia. Bueno, ara Uh, bé, continuem amb, amb, amb aquest acte, doncs, perquè avui estem, doncs, com ho deia, per, per parlar d'Alain Torrent, uh, un dels autors més rellevants de, de la sociologia dels darrers, de les darreres dècades, uh, una de les persones doncs, més rellevants. No? Les seves contribucions sobre moviments socials, sociologia de l'acció... Bé, no, no em centro no? en aquestes contribucions perquè espero que ens ho expliquin no? de, de, doncs, per experiència pròpia doncs, les persones que estan a la taula. Um, què passa? Que el meu paper que avui és una mica estrany, és doble, no? Perquè, clar, d'una banda, soc la moderadora, estic com a vicepresidenta de l'associació, moderant aquest debat, uh, però, per altra banda, jo també vaig treballar durant dos anys al grup de recerca de l'Entorent, a l'Escola dels Estudis de Ciències Socials de París, uh, i vaig poder compartir aquells seminaris setmanals, que segur que tots recordarem, no me'n vaig perdre ni un durant dos anys, era un ambient uh, meravellós i, a més, uh, en el moment en què jo vaig estar a l'Ecol, ell estava repensant una mica no? tot el tema social, que hi ha l'individu, quin paper té l'individu, com ha canviat això. No? Estava en un procés de reflexió molt profunda i el que més sorprenia, en aquell moment estava escrivint el nou paradigma, havia publicat El món de les dones, eh? estava en un moment de, de molt forta reflexió i, i ens preguntava, no? Allà hi havia estudiants de, de màster, de doctorat, postdoctorats, com jo, i hi havia professors convidats de diferents universitats del món, de diferents països, recordo Mèxic, Canadà, eh, bueno, és que Brasil, no? I llavors parava, i ens preguntava, no? Què penseu? Digueu-m'ho, no? Perquè necessitava comprendre i, i ell necessitava saber no? el, que pensàvem nosaltres. Hi havia gent molt jove i hi havia gent doncs, no tan jove. I, i bueno, aquesta, aquest intent d'estar de, en constant diàleg eh, era una cosa que també el feia molt, molt característic i molt, molt proper L'Associació Catalana de Sociologia, recordàvem avui amb la Teresa, no? el va convidar l'any 2010, va venir a fer una, una conferència eh, i ara, doncs, després de la seva mort, estem aquí per, doncs, per recordar doncs, el seu llegat a través d'aquestes diferents generacions. Jo ja no m'allargaré més, Uh, I donaré la paraula als meus companys i companyes. Ho farem per ordre de cartell, no? un criteri objectiu. Uh, Manuel Castells, que de seguida que el vam convidar va dir que sí, que volia participar en aquest acte, li era impossible venir avui, però va fer un esforç de venir, especialment a l'IEC, no? es va posar a l'americana, es va uh, plantar de davant del personal tècnic d'audiovisuals i va fer una una petita conferència molt emotiva, molt, que, bueno, que ara veurem, no? i que des d'aquí doncs, vull agrair-li aquest esforç perquè realment doncs, va, va ser molt bonic que, doncs, que, que, ho fes i que avui doncs, ens ho pugui compartir. per tant, veurem primer la intervenció de Manuel Castells, catedràtic de Sociologia a la Universitat de Califòrnia Berkeley i de la Universitat Oberta de Catalunya. després passaré la paraula a la meva companya Elena de Botton, la presentaré degudament en el seu moment. Després parlarà el president de l'Associació Internacional de Sociologia, Geoffrey Players, i finalment doncs, el professor de la Universitat Autònoma, Massoud Sharifi, i l'Helena de Botton, que no ho he dit, professora de la Universitat de Barcelona. Per tant, estem aquí venim de diferents llocs. Començarem amb la intervenció de Manuel Castells, que, si no vaig errada, ens posaran de seguida. Catalana de Sociologia, la meva associació, aquesta invitació a participar en l'homenatge al que jo considero personalment com el més important sociòleg dels darrers 50 anys. Si em permetin, continuaré l'anàlisi en castellà per la simple raó que aquest tema és molt important per mi i crec que és relevant per la sociologia i vull estar segur dels de, las mismas parábolas y los mismos conceptos, pero uh, ser más preciso en un breve tems Alain Turen tenía, tuvo un gran proyecto, ni más ni menos que la refundación de la sociología como disciplina científica autónoma, es decir, por un lado autónoma con respecto a las otras grandes disciplinas que dominaban Francia de siempre, fundamentalmente la filosofía y la historia, eh, y al mismo tiempo como eh, disciplina científica autónoma y, por tanto, basada en la observación, a diferencia de la gran mayoría de sociólogos franceses en los años 60, eh, que hacían teoría, pero siempre se olvidaban de contrastar, casi siempre, y no todos, se olvidaban de contrastarla con la realidad. Entonces, y en realidad, si somos una disciplina científica, tenemos siempre, siempre, siempre que relacionarnos con esa realidad y de forma rigurosa, metodológicamente rigurosa. Y Turen, en ese sentido, fue un sociólogo clásico. Hizo encuestas, hizo entrevistas, hizo observación participante, incluso en la última etapa de su carrera de investigador empírico, eh, intentó crear una nueva metodología sociológica para el análisis de movimientos sociales, lo que él llamaba la intervención sociológica y que es bastante compleja. No la voy a desarrollar aquí, pero les aconsejo que si en algún momento tienen la oportunidad retomen esa experiencia que quedó abandonada y que otros de sus discípulos la han continuado pero porque es realmente interesante, es nueva es en muchos sentidos. Por otro lado, una disciplina solo puede ser autónoma si tiene una teoría propia o un campo teórico propio. Y por tanto, Turén, eh, su gran deseo fue crear esa teoría. Literalmente, empezar una nueva teoría que al principio él llamó el accionalismo y luego la teoría del sujeto no porque no hubiera teorías sociológicas, había abundancia de hecho, sino porque eh, él se posicionó en contra de, eh, de, de dos eh, perspectivas teóricas fundamentalmente. El funcionalismo, eh, que toda su vida estuvo obsesionado por confrontarse siempre con el mayor respeto con Parsons, y el estructuralismo, en sus dos vertientes, tanto la estructura social como, uh, como la teoría althusseriana en algún momento. Entonces, eh, para él no es que fueran erróneas, es que no era lo que le interesaba. Y en eso conectó con muchos de nosotros, que también lo que nos interesaba no era saber cómo funcionaba la sociedad o cómo se reproducían las estructuras sino cómo se cambiaban. Y ahí se conecta el deseo de cambio social que anida en muchos de los sociólogos, incluido yo desde luego y todos muchos de vosotras, sino también cómo eso se traduce en la teoría, no simplemente hacer teoría funcionalista para entendernos a la Merton por un lado y luego salir a la calle y protestar. Es decir, ese yo creo que es un tema muy importante. Aparte de lo que hagamos socialmente y políticamente, es muy importante que las perspectivas de transformación social estén presentes en nuestra obra, pero no como declaraciones ideológicas, sino como estructuras teóricas rigurosas, capaces de ser al menos uh, verificadas y, si no verificadas, que puedan influir la observación de la realidad. Y en ese sentido, su teoría fundamental, uh, en contraste con las teorías que analizaban el funcionamiento de la sociedad tal y como es, o la reproducción casi automática de la sociedad a través de la cultura o de las instituciones, su uh, teoría era sobre todo enfocada a la producción de la sociedad. O sea, cómo, a través de qué procesos sociales se construyen, se definen los valores, normas e instituciones que después se cristalizan. En las, en las instituciones de la sociedad, en el funcionamiento de la sociedad. O sea, primero la producción de la sociedad para entender luego por qué esas normas no vienen de eh, una voluntad divina, sino vienen de la acción humana a, a través de nuevos valores que se proponen en contradicción con las estructuras de poder. Él tuvo siempre una relación muy ambigua con el marxismo claramente distante, claramente distante. La problemática marxista de la transformación le interesó siempre. Pero al mismo tiempo no aceptaba el determinismo tecnológico en la dominación de las fuerzas productivas o el determinismo de una estructura que no tenía ningún resquicio para el cambio social. Y por eso él desarrolló otra teoría <coughs> centrada en la Producción de la Sociedad, ese es su gran libro, el gran libro de Turén, el, el que realmente si alguien quiere conocer la obra hay que leer con paciencia, eh, son su, sus 600 páginas de Producción de la Sociedad, eh, que además como me dijo una vez eh, con gran orgullo, no tengo ni una referencia, eh, es decir, esta tiranía que tenemos ahora de tener que referenciarlo todo, me dicen, no, no vamos a ver, son mis conceptos, mi teoría, entonces la referencia soy yo, entonces, eh, esta, la, la teoría de la producción de la sociedad se basa en identificar en cada momento el agente o los agentes de la transformación social, entendiendo como tal la transformación de los valores que dominan la sociedad, siempre en contradicción. Hay distintos sistemas de valores ligados a distintos sujetos históricos. El sujeto histórico es simplemente aquel... Colectivo en general, pero también puede ser individual, que construye su sentido propio a través de la producción de nuevos valores que van en consonancia con sus aspiraciones de transformación de la sociedad y que tienen la capacidad de difundirse y llegar a una cierta hegemonía en cómo piensan las personas. O sea, esa muy abstracta teoría de Turén, en realidad. Es muy sencilla. Es eh, el hecho que viene en, en algún sentido de la vieja tradición marxista de aquella que, que dice que la clase obrera, liberándose a sí misma, eh, libera al conjunto de la sociedad. Bueno, pero él dijo, sí, sí, eso está muy bien. Pero no es solo la clase obrera, que él conocía muy bien, porque su primer gran trabajo fue estudiar los efectos de la automación en las fábricas Renault. Con trabajo de campo durante mucho tiempo eso fue para su tesis de maestría pero más allá de esto él eh, rápidamente entendió que las fuentes de transformación social no vienen solo de una clase obrera ni de las clases en general sino que son diversas la clase obrera más que como clase como movimiento obrero es uno de sus movimientos sociales pero él entendió que en las sociedades en las que hemos vivido en los últimos 50 años, había otros movimientos que proyectaban nuevos valores realmente transformadores en profundidad. Más importante para él el feminismo. Es menos conocido esto, pero aparte de que sí que tiene libros y artículos sobre el tema, lo que él pensaba fundamentalmente es que el feminismo era el movimiento, el sujeto histórico más importante de transformación de la sociedad, porque afectaba no solamente las relaciones de igualdad, entre hombres y mujeres, sino algo más profundo. Él siempre estuvo por el feminismo que iba más allá del igualitario para que fuera una transformación de valores. El movimiento de mujeres para él representaba otros valores que transformaban las relaciones personales, las relaciones sexuales y por tanto la esencia de muchas relaciones personales y la socialización de la familia, la construcción de la familia y por tanto la, la socialización de los niños, es decir, eh, los nuevos valores que hoy día tenemos en gran parte, no diría todavía hegemónicos, pero como tema básico de controversia, lucha y, eh, y reacción en nuestras sociedades. El segundo para él fue el ecologismo, la, el cambio de relación cultural, cultural entre el, los humanos y la naturaleza. Siempre insistiendo cuidado. Esto no es simplemente cuidar la naturaleza, sino cuidarnos a nosotros en la naturaleza y por tanto superar la uh, idea de la revolución industrial y del industrialismo, fuera capitalista o socialista, en que lo importante era desarrollar las fuerzas productivas. Él siempre planteó fuerzas productivas para qué. ¿Qué tipo de sociedad? ¿Qué tipo de relación a la naturaleza queremos? No profundizó mucho, pero estudió muy, muy empíricamente los movimientos ecologistas. Desgraciadamente los estudió en Francia, donde siempre ha habido bastante poco y muy superficial ecologismo. El tercer eje que él encontró como proyectando nuevos valores, en nueva sociedad, fue el nacionalismo. Pero no cualquier nacionalismo. El nacionalismo de liberación, el nacionalismo anticolonial, en América Latina en particular, y en general en el entonces llamado Tercer Mundo, y también el nacionalismo en, en Europa en particular estudió mucho el movimiento occitano eh, y se interesó mucho, aunque nunca hizo un estudio él directamente, en, en Cataluña, en el movimiento nacionalista catalán, del cual era eh, partidario y, y apoyándolo pero dentro de una perspectiva realista de que, bueno, en el fondo políticamente lo bueno es la socialdemocracia y hay que adaptarse a esto. Pero es porque él diferenció siempre entre movimientos sociales que cambian los valores y movimientos políticos que son los que tratan de afectar el sistema político, en particular el Estado. Por ejemplo, un movimiento social no es... No es un movimiento revolucionario, aunque vaya muy lejos en sus demandas. Sus demandas son potencialmente revolucionarias. Pero el movimiento revolucionario es aquel que transforma el Estado directamente. O sea, si no hay transformación del Estado, lo demás son valores, ideas, que son fundamentales porque en el largo plazo es lo que cuenta, pero no es el movimiento político. Es una distinción analítica, pero que tiene enormes consecuencias prácticas que vemos hoy día mismo, en nuestro país y en otros países, en la diferencia entre la, la propuesta de nuevos valores, por ejemplo, de nuevos valores contra la dominación sobre el nacionalismo democrático y al mismo tiempo la traducción política o no de estos movimientos. El gran problema siempre ha sido, y tú lo decía, que el mismo agente social no puede ser el sujeto de la transformación cultural y el, el sujeto revolucionario de la transformación política. La distancia es esencial porque si no, en, la, en el ámbito político hay que seguir las, de, las reglas del juego político y es imposible en general traducir exactamente los términos de la utopía cultural en los términos exactos de las negociaciones o de las oposiciones políticas. El cuarto eje eh, que él definió era... La, la defensa de las libertades de todo tipo, la, la defensa del derecho a ser frente a cualquier tipo de opresión. Es decir, la lucha contra el racismo, la lucha contra la xenofobia, la lucha contra la opresión por cualquier tipo de orientación sexual. Es decir, afirmar los valores de la persona frente a la opresión institucionalizada de lo que han sido los valores dominantes en otras épocas de la sociedad. Y finalmente, estoy hablando empíricamente de lo que él consideraba el, el quinto gran eje de transformación social, el movimiento por la paz, que él vivió muy directamente, él estuvo muy implicado en las luchas para detener la guerra de Argelia, él vivió en la época de la Guerra Fría y se dio cuenta enseguida de algo que hoy día tenemos presente, que el movimiento por la paz es un movimiento simplemente por la vida, por la vida. Porque en una época que se inauguró al final de la Segunda Guerra Mundial, si no conseguimos una paz duradera y estable, lo que está en peligro es la especie humana. Bueno, algunos pueden pensar, y yo a veces lo hago, que para lo que hemos hecho los humanos, mejor que desaparezcamos. Pero bueno. Al ser nuestra especie tenemos un instinto de conservación en base a valores de paz. Un punto final que quisiera desarrollar es la influencia de Alain Turin. Alain Turen ha tenido una influencia profunda, pero desigual. Y en cierto modo, en mi opinión, no llegando al nivel de lo que su teoría, su investigación, su ejemplo. Me decía, por ejemplo, él no tuvo prácticamente influencia en Estados Unidos, así como Foucault, Bourdieu la, la tuvieron, la Turen no. Eh, para empezar, demasiado complicado. Eh, la escritura de Turen es oscura. Y Habermas también es oscura, pero la gente cayó en el esnobismo de que, así ah, si es oscuro debe ser muy inteligente porque yo no lo entiendo. Entonces, por ahí eh, hubo un problema. O sea, la de no es que fuera complicado en las palabras, es que era complicado el enrevesado juego de distintos niveles, distintas formas de transformación. Pero claramente en Estados Unidos y tampoco mucho en Inglaterra no tuvo, no tuvo influencia. Tuvo, en cambio, una influencia considerable en América Latina. Es probablemente el sociólogo más influyente de las últimas décadas en América Latina, donde tiene innumerables discípulos. Y también en, en, en África del Norte, eh, sobre todo en los países francófonos, eh, y en, en cierto modo en Europa del Este, porque él estuvo muy implicado en las transiciones eh, postcomunistas, hizo mucha investigación sobre Polonia, trabajó eh, a fondo con. Eh, sociólogos polacos y húngaros de la transición, es decir, todo lo que era liberación, todas las sociedades que vivían la transformación entendieron natural. Los que simplemente querían saber eh, cómo las categorías sociodemográficas votaban eh, o consumían de una manera u otra, eso les quedaba muy lejos. Ahí el funcionalismo era mucho más fácil y la reproducción cultural mucho más fácil que la producción cultural. Tuvo influencia en España, tuvo influencia en Italia, en Italia, eso es menos conocido, pero tuvo bastante influencia en Italia, y tuvo influencia considerable en España, donde es muy conocido, sobre todo en Cataluña, sobre todo en Cataluña, donde hay muchas y muchos sociólogos que originalmente trabajaron con él, por ejemplo, para mí es la mejor socióloga de Cataluña, no lo oculto, Marina Subirats, eh, que. Fue directamente alumna de Turén y siempre ha desarrollado formas de análisis de la transformación ligadas a su inspiración. En Francia, sí y no. En los años 60, 70, sí. Pero sufrió una tremenda represión institucional porque fue el único gran sociólogo apoyó activamente en las barricadas el movimiento de mayo del 68 y escribió el, para mí el mejor libro sobre el movimiento de mayo del 68 y esto nunca se lo perdonaron en particular no se lo perdonó el, el burócrata dominante de la sociología francesa de entonces Raymond Agon eh, que le bloquearon cualquier acceso a cualquier puesto, a cualquier capacidad de investigación. Entonces, curiosamente, él estuvo mucho más limitado en Francia que, que por ejemplo, en América Latina. Aunque en Francia sí tuvo influencia política. Eh, pero política, él nunca entró directamente en la política. Tuvo, por ejemplo, una influencia decisiva con Michel Rocard, que durante un momento era la esperanza del socialismo francés. Eh, y, y siempre estuvo. A la, a la vez crítico y esperanzado a ver qué podía hacer el partido socialista francés que como vemos al final desapareció ahora está resurgiendo vamos a ver y quería acabar con esto con su influencia porque con un tema bastante personal turen siempre se lamentó al final hacia el final de su vida de que no tenía discípulos de que no había dejado discípulos. Él miraba a Baudieu y había cantidad de pequeños Baudieu corriendo por ahí. Pero es que él, a los que nos formó, no nos formaba para reproducir su teoría, nos formaba para pensar en las problemáticas que él había desarrollado, que era distinto. Nos sentíamos absolutamente libres de poder desarrollar nuestras propias teorías y nuestras propias formas de interpretación. Yo he sido profundamente eh, influenciado por Turén. Mis análisis de movimientos sociales vienen directamente de lo que de cómo él pensaba, no de su teoría exactamente, que es lo que, en mi opinión, es lo que es un verdadero inspirador de investigación hacia las nuevas generaciones, alguien que te enseña a pensar en los temas que, que, son, que considera fundamentales, más que te dicta los conceptos y las tesis que tienes que verificar. Eso es la reproducción, la reproducción sociológica y por tanto nunca se avanza porque siempre se está en la misma teoría. Entonces, él que era en el fondo parte de la gran élite francesa, que se creían los maîtres pensés del mundo, y todavía no se han recuperado, que ya nadie no los toma en serio, eh, los nuevos, pero sigue, Francia sigue dominando intelectualmente por los eh, intelectuales sociólogos, pensadores de los años 60-70. No, no hubo nada después, prácticamente, pero en cambio aquella fue una gran generación. Pero en esa generación Turen se distinguió por no querer eh, reproducir pequeños Turens, sino capacitarnos para crear nuestras propias teorías. Y de eso sufrió bastante, sufrió bastante, porque... Eh, él siempre decía, bueno, no, lo importante son mis ideas, no mis discípulos, pero en realidad, eh, como buen intelectual francés, quería tener discípulos que lo adoraran durante generaciones. Entonces, como sabía que para él era un problema, y yo siempre lo he querido mucho, porque para mí fue mi padre intelectual. Pues más que mi maestro, fue mi padre intelectual. Entonces, hace unos años, hace cuánto era, ocho años lo invité una semana a mi universidad en California, eh, que se quedara en mi casa, para tener tiempo tranquilo de hablar a fondo. Y entonces le demostré que aunque no utilizáramos los mismos términos, tenía discípulos que en el mundo ahora eh, estaban influyendo. Obviamente yo le expliqué cómo yo era directamente el discípulo suyo, pero también... Lo expliqué con respecto a Michel Vivioca, en mi opinión uno de los mejores y no el mejor sociólogo francés actualmente, eh, se acaba de jubilar porque las generaciones pasan. O en América Latina, el que está considerado el mejor sociólogo de América Latina, Fernando Calderón, eh, boliviano, argentino, etcétera, y que es directamente también discípulo de Turén, pero insisto, siempre tomando la problemática, movimientos sociales, transformación social pero sin estrictamente reproducir su teoría, porque las teorías se utilizan para lo que sirven y mientras sirven. La inspiración de la temática es lo esencial, pero la teoría en concreto a veces funciona con una nueva realidad, a veces no. Y por consiguiente, en ese caso hay que entre la realidad y la teoría hay que escoger la realidad, no la teoría y reconstruir la teoría. Y eso es lo que muchos de los discípulos de Turing eh, hemos hecho Una, un elemento feliz en, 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 para mí para él en esos momentos es que después de tres días de discusión profunda seria sobre distintas eh, personas que utilizaban sus teorías y lo que eran realmente sus conceptos lo convencí lo convencí y él murió convencido de que tenía discípulos no en francia o apenas en francia espero en el mundo. Gracias por haberme dado esta oportunidad del homenaje al que fue no solo mi maestro, sino el maestro de tanta gente que hoy día son maestros de tanta gente. Bé, doncs, amb aquest Manuel Castells visiblement emocionat al final d'aquesta conferència, donarem la paraula doncs, a aquests sociòlegs que corren pel món i que estan contribuint, doncs, a, inspirats per la sociologia de l'Ent Torrent. Eh, com he dit abans, primer la parlarà l'Helena la de Boton, la presento breument. Ella és doctora en Sociologia per l'Escola dels Estudis en Ciències Socials, actualment professora a la Universitat de Barcelona i coordinadora del grup de diàleg interre interreligiós del Centre de Recerca on Excellence for All el crea. És membre del Consell Assessor per la Diversitat Religiosa de la Generalitat de Catalunya i membre de la Junta de l'ACS també. Destaquen les seves aportacions científiques sobre les contribucions de les dones musulmanes, el discurs feminista internacional i en àmbits com la immigració, la identitat cultural, el diàleg interreligiós, l'escola inclusiva i des de fa anys en un tema que avui està a l'ordre del dia, que és la prevenció del discurs de l'odi. Doncs endavant, Lena, quan vulguis. Moltes gràcies. Uh, de fet, és un, no, un plaer no, trobar-nos en aquesta taula d'amics i amigues, no? És l'exemple que, no? que deies de aquests seminaris de debat no? que ens empenyien no? a reflexionar realment això és una, un exemple més. Jo crec que tots no? vam acceptar de seguida que teníem moltes ganes de, de trobar-nos no? eh, amb el mateix sentit no? d'aquests seminaris de, de debat no? que persones com Torrent, com Viviorca, doncs ens empenyien, no? Doncs a a de forma Torent, de forma molt provocativa moltes vegades, no? Eh, anar més enllà. Ah, per tant, hum, a, a, a participar participant en aquesta taula doncs és eh a través d'una enorme estima doncs personal i acadèmica de de Torent, les dues coses eh, van juntes, van de la mà, no s'explicarien una sense sense l'altra. Eh, i per tant, també una miqueta, no? com també reflexava eh, al final, no? de forma emocionada, Castells, doncs, a, a la gran rellevància i impacte que va tenir a nivell acadèmic, però també personal. No? A nivell acadèmic, eh, doncs, eh, coneixem perfectament no? l'obra de, de Torrent. Ell sempre eh, va tenir, des d'aquesta llarga trajectòria, no? eh, aquesta voluntat de portar eines no? per la, de reflexió, d'anàlisi per, per la millora social. Eh, ho va fer amb molt de rigor eh, i és veritat, no? com també deia Castells i els que hem anat llegint no? les diferents obres, doncs era complexa moltes vegades la, la lectura de, de, de Torrent, eh, però era eh, d'una enorme eh, rigorositat. Sí? Però, a més a més, a nivell humà, personal, no? doncs sempre va estar impulsant eh, doncs el treball de joves, sempre va estar impulsant, buscant no? el, el debat, no? això que a l'inici plantejava l'Olga Serradell en un seminari dir, però digue'm, no? vull saber, no? és preguntar, escoltar, també parlava molt, no? però, però sí que necessitava i volia, eh, buscava moltes, moltes respostes de, de la gent amb qui eh, els seus estudiants que, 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 els envoltaven. jo vaig entrar, el primer contacte amb, amb Torrent doncs, va ser a través d'una obra que abans al seminari del matí eh, que hem compartit amb amb el professor Geoffrey Players, eh, doncs és el de el que s'ha traduït com podrem, el podrem viure junts eh, i que està de, de gran actualitat actualment, desgraciadament, no? però que planteja tot el debat no? d'aquesta... De, eh, reconeixement de la diversitat no? eh, diversitat d'opcions de vida, no només culturals eh? de, de, de diversitat d'opcions eh, i com fer-ho amb una mateixa societat no? Eh, i jo vaig arribar doncs, a, just després dels atemptats de l'11 de setembre al doctorat de, de Cadís, amb la qual cosa doncs, a, a aquest, eh, aquest, a aquesta obra, que és del 97, doncs, estava plenament vigent, no era l'última, però sí que estava plenament eh, vigent. Hi havia molt de debat, per tant, eh, sobre com cohesionar no, la integració, cohesionar d'una societat eh, diversa, com eh, evitar doncs, situacions de racisme, de discurs d'odi, sí? eh, i més en una societat francesa on, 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 on existeix una, una població molt diversa. Eh, destacada la seva obra, eh, no, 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 repetiré, no em repetiré perquè evidentment ha fet un excel·lent... Eh, resum no, de l'obra de, obra de, de Torrent, però sí, eh, sí que eh, destacava ser un sociòleg de l'acció, sí? ser el sociòleg dels moviments socials, el coneix per, per això, però destacaria de l'acció. Sí? Eh, coneixia molt bé, perquè en les seves obres eh, feia una anàlisi sobre l'estructura social de forma molt aprofundida, però no es quedava aquí i buscava eh, com incloure el paper no? de, del, de l'actor social, del subjecte, sí? eh, per transformar no? aquestes desigualtats en els diferents moments històrics. I això no és, no és menor, perquè el, eh, ho fa en un context, eh, en, en l'Acadèmia Francesa, on estava doncs, dominant eh, el que era el, el postestructuralisme, eh, la, el postmodernisme amb autors com... Eh, doncs jo, jo, vaig poder participar perquè vam tenir tots nosaltres doncs, enorme llibertat en, en l'Escola dels Estudis en Ciències Socials de participar en qualsevol seminari eh, que volguéssim. Teníem la llibertat eh, d'anar al seminari de, de Derrida, de Bourdieu, eh, de Castell... Sí? Jo vaig, vaig tenir la sort de poder, encara que no compartia perspectiva, de, de participar en diferents eh seminaris. Eh, teníem aquesta aquesta llibertat i per tant ell dins d'aquest context, eh, eh doncs, eh va suportar l'embastida, no, que hi havia del postestructuralisme i del eh i del postmodernisme, eh aportant una reflexió sobre l'acció social eh sobre processos de de subjectivació, de de moviments socials, de dignificació, no, i de drets, no, de de la de la població. Amb la qual cosa no és no és menor, no? Eh aquest eh aquest treball. De fet, eh, la llarga trajectòria que té les les diferents etapes eh que que té una primera molt vinculada doncs a més amb un anàlisi del de, del treball, no, de, eh, no quedant-se amb les classes, només amb l'anàlisi de les classes eh, socials. Eh, eh de fet, s'allunya d'idealitzar no, eh, el que és el, el, els moviments socials. Sí, L'analitza l'acció col·lectiva, el moviment social té una definició, com també plantejava Castells, extensa sobre el que és l'acció col·lectiva, que no totes són moviments eh, socials. No idealitzava el moviment social per sobre d'altres accions col·lectives. Eh, tenien les seves diferents importàncies. Sí? Eh, I és en aquell moment eh, que, he, que comencen a configurar el que és aquest mètode de la intervenció sociològica on de nou en aquest mètode, jo sé sí que això ho vull destacar, eh, és veritat que és complexa, eh, posen el centre no, d'aquesta metodologia de nou eh, a l'actor social. Sí? Ofereix eines de reflexió als diferents individus perquè tinguin la informació, perquè puguin reflexionar sobre la societat, el context en el que viuen i puguin prendre decisions. Sí? D'aquí, evidentment, eh, en extreu eh, doncs, eh, evidències d'aquests de, debats intensos que, que feien diferents agents eh, socials. Uh, és veritat que després cap, allà, cap al podríem dir a partir del del maig del, a partir del 68, doncs apareixen el que serien els nous moviments socials i i posa un èmfasis en en aquests moviments culturals, més en aquesta perspectiva, uh, on evidentment el treball sobre el feminisme, uh, doncs és capdal com com ja ja s'ha dit, sí? Eh, Després fa un treball aquí aquí més complex, que el, el seminari d'aquest matí estàvem debatent sobre el subjecte, la subjectivació, eh, és eh, potser la, la tercera etapa una mica més eh, abstracta, sí? però el que sí que volia destacar és que en totes aquestes tres etapes, a grans trets, sempre, sempre hi ha hagut la voluntat d'identificar l'acció, l'acció eh, de l'individu. Sí? Eh, I en diferents moments la societat havia canviat, sí? i en diferents moments s'expressa a través de diferents moviments, accions eh, col·lectives o, en l'última etapa, doncs, a través d'aquest subjecte o subjectivació. Però sempre l'eix vertebrador ha sigut eh, identificar l'acció eh, social. Això no, no ho ha abandonat en cap moment de, de la seva obra. De fet, eh, també volia eh, doncs, eh, aquest impacte personal, no? també, no només acadèmic, personal. No? A, a part d'aquests seminaris, eh, jo recordo un, un divendres buscàvem un altre professor, anàvem, amb un altre company de, de doctorat, un divendres a la tarda doncs, sembla ser que en moltes facultats eh, desapareix no? la la presencialitat de, a les, a, a despatxos. Eh, i vam trobar Torrent. Sí? Ens va obrir la, no estava, la, tenia la porta oberta, la tenia oberta normalment, eh, i ens va dir, us puc ajudar? Necessiteu alguna cosa? Sí? Bueno, busquem aquest professor, bueno, no hi és... Eh... No, però passeu, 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 Sí? Era un divendres de la tarda. Vem estar doncs, amb, amb ell dues hores eh, parlant, érem estudiants de, de doctorat, i constantment, el, durant aquelles dues hores, ens estava preguntant... Eh, en primer lloc ens va preguntar, perquè ella estava en aquell moment doncs, pensant, no havia publicat la Societat de, de les Dones, aquel, aquesta, aquesta, obra, i, però ja hi ja estava pensant eh, de forma molt, molt aprofundida, que en els seminaris quedava reflexat, i ens preguntava que què en pensàvem, si allò era rellevant, què en pensàvem, què volíem, què, què ens preocupava no? eh, sobre, sobre aquest tema. Volia saber, sí, allò que estava preparant, eh, tenir el, aquest feedback, sí. Després ens preguntava, doncs, a, i nosaltres què què fèiem allà, què, què ens preocupava, quin quina tesi estàvem fent, sí? Eh, clar, jo li vaig explicar que feia la tesi sobre sobre dones, eh, sobre dones musulmanes, sí? I va dir, ah, "Això m'interessa", sí? Eh, i em preguntava sobre la subjectivació, el subjecte, jo li deia que estava d'acord, que m'agradava, però que també no? aquelles dones que les estava, moltes d'elles eren dones uh, no acadèmiques, uh, al, uh, en, enalfa, algunes analfabetes o neolectores, uh, algunes eh, doncs, havien patit diferents eh, situacions de discriminació per, per la pertinença cultural, eh, i com en, en, en en els espais col·lectius, eh, aquestes dones havien trobat en aquest diàleg que tenien entre elles amb amb, amb igualtat, havien trobat formes de reflexió que les duia cada una d'elles eh, a transformar algunes desigualtats que vivien en el seu context, sí? Eh, i per tant, jo li recalcava l'aspecte intersubjectiu la qual cosa doncs de forma provocativa em deia, mm, que no ho veia clar, sí? No reproduiré totes les paraules. De fet, després quan et trobaves al seminari em deia eh, què tal senyora de Boton, com van les seves dones musulmanes i què tal la intersubjectivitat, sí, a veure si ha tingut fruits. En alguns seminaris em deia I què pensaran no, les seves dones eh, sobre, sobre el debat que teníem, no? Ho feia amb complicitat, no? però estava atent no? de les persones que estàvem no? en aquell seminari, buscava el debat, buscava l'intercanvi no? de persones que érem doncs, aquí només a la taula, no? de diferents països, diferents cultures, diferents religions, sí? els seus seminaris eren així, sí? persones que venien de, de, del Japó, de Mèxic, d'Itàlia, de, de moltes parts de, del món, d'edats diferents, no? eh, i que feia molt, molt ric eh, aquell debat. Sí? De fet, en aquest, aquest, aquesta tarda, molt especial, no? hem estat dues hores amb, amb, amb Torrent, no? quan jo li explicava que treballava amb temes de, de dones i ella estava ara amb el tema de, de les dones. Em dius, has de parlar no? amb una de les, eh, de les professores també del Cádiz, Nilu Fergol, una, una dona eh, de Turquia que ha treballat molt sobre l'islam i, i, de fet em deia, anem a trucar-la ara mateix perquè has de parlar eh, amb ella. Sí? Eh, I per tant, sempre ha estat, no? eh, jo guardo aquest record eh, molt, molt viu, de com sempre ha buscat aquest debat eh, i empenya no? en aquests joves estudiants que, que començàvem a no? eh, anar més, més enllà. No? Per tant, com ara explicava Castells, no som petits torrents que anem circulant pel món, jo crec que tampoc no era el propòsit del, del propi torrent, però sí que la seva obra doncs, doncs, possiblement doncs, va tenir un impacte, no només la seva obra, però va tenir eh un un impacte, sí? De fet, no, les seves obres i torno a a recollir, no, aquest aquest llibre de Podrem viure junts, però que podríem recollir molts altres eh, llibres com la, para la paraula i la sang, la la veu i la mirada, crítica a la modernitat, l'obra és extensa. Però aquest, no, especialment, no, eh, com actualment eh en el moment que estem vivint, no? de, de conflicte, de, de guerra, de, de, guerres. Eh, és de màxima actualitat, tot i que és un llibre de l'any de l'any 97, que ens torna a posar al no, doncs al, al centre, al no, el subjecte, un subjecte amb drets, eh, que reclama el dret a ser reconegut de forma igual eh, als altres, que reclama dignitat, sí? i al mateix temps reclama doncs, a reconèixer també que l'altre Eh, té el mateix dret no? a, a aquest reconeixement. Sí? Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies. Suposo que esteu apuntant tots aquests llibres pels propers seminaris, classes, sessions i debats amb sociòlogues i sociòlegs i amb qui vulgui. Uh, passem a la tercera intervenció, la voy a hacer en castellano. En català? En català? Ah, molt bé, Jofri, estupendo. <fixi> doncs Jofri Players és president de l'Associació Internacional de Sociologia, és director de recerca en el Fons Belga per la investigació científica i professor a la Universitat Catòlica de Lovaina, a Bèlgica, i allà dirigeix el Centre d'Estudis sobre Democràcia, Institució i Subjectivitat, CRIDIS. Doc és doctor en Sociologia per l'Ecol, eh, dels Estudis en Ciències Socials, amb una tesi dirigida per Michel Bibiorca, va ser membre del Cadis des del 2001 fins que es va tancar el centre i uh, integra, forma part del comitè, comitè director del centre dos, entre 2012, o sigui, va ser membre del comitè director entre 2012 i 2015. Uh, va estar molt proper, va ser molt proper a Torrent, a l'en Torrent, uh, fins als seus últims mesos de vida i és autor de diversos articles sobre la sociologia d'aquest mateix, de l'en Endavant, Jofri, quan vulguis. Bueno, sí, yo sí voy a hablar en, en castellano, pero sí, como decía un amigo, colega presente aquí, que se entiende muy bien en catalán, en particular en sociología, excepto, excepto, en, uh, excepto en Madrid, afuera de Madrid se entiende muy bien. Y bueno, ahí quisiera iniciar por lo, donde lo dejo Castells, un poco sobre la influencia de Turén, que habrá mucho que, que decir y que pensar. Y en eso hace unos meses estuvimos en un homenaje a Turén en la Ciudad de México, en Puebla, en, en México ahí, duró una semana el homenaje a Turén. Obviamente, contrasta un poco con el hecho que en Francia no, no hay tantas cosas que se hacen por razones que explicó muy bien Castells, porque también Touraine siempre ha sido un, un autor que ha pensado la sociología y la sociedad, sí con los actores, pero en permanentes debates con los actores. Que ningún actor se quedó totalmente. Um, no idealizaba a los actores también, ¿no? Que hace que en Francia, pues allí. Uh, hasta el mayo 68, vio el movimiento, sus límites y, y claramente hubo, eh, era un sociólogo complejo ahí. Lo que decía que en América Latina la influencia de Turén es considerable. Turén estuvo presente en Chile durante, fundó un centro de investigación en Chile, pero también estuvo presente el día del golpe de Estado de Pinochet y se conocía nada más ahí, con su esposa uh, chilena. Después de eso, Turén ha sido muy activo también en intentar sacar. Y logró sacar muchos intelectuales, estudiantes, profesores de Chile durante la dictadura, que, que envió a Francia, a Bélgica, y todavía están ahí y muchos de ellos. Um, también en México, un sociólogo muy influyente en un país que transitó en mucho tiempo en una democracia compleja. Brasil, Turén es central en Brasil también, en la sociología brasileña, todavía reconoce mucho la importancia de Turén, y Turén ha sido muy cercano, amigo. De Fernando Enrique Candos, otro ex presidente de la Asociación Internacional de Sociología. Sí. Eh, si vemos también ahí, por ejemplo, hay otros índices de su influencia, y eh, concuerdo totalmente con Castell, es que uh, Castells sin duda, para mí me parece el, el hijo más importante de Turén, el más, uh, más influyente, más estimulante, de, de, pero hay, hay otros también. Y por ejemplo, hay un artículo que ganó el premio latinoamericano del mejor artículo en 2021. 2021 de alguien que solo conoció a Turén uh, después de su doctorado, Alexis Cortés, sin duda uno de los mejores sociólogos chilenos de su generación. Uh, y el artículo está dedicado a lo que él llama los Turén Boys, en, uh, así como además de los Chicago Boys, para la transición en Chile llegaron los Turén Boys, y con una influencia tan grande de Turén, indirecta, ahí en Chile sobre esta, esta generación, contraste, bueno, a la altura de los Chicago Boys. Um, también... Influencia ahí, pues hace 10 años nos juntamos ahí con mis dos colegas, más y Elena, para hacer un coloquio de los ex eh, presentes doctorantes, creo que más o menos lo en el doctorado, de Michel Bivocca, el mismo alumno cercano a Tuán, quizás el más cercano a nivel de vida ahí. Yo, yo le, le junté ahí, eran 3, 37 estudiantes doctorantes, entonces Michel Bivocca acabó con 55 o 60. Tesis dirigidas, pero lo impresionante eran tesis que vienen de cantidades de países. Había una colega de Indonesia, de Japón, obviamente muchos de, de España, de Turquía y muchos de América Latina. Eso era un ambiente particular en Francia. En Francia, que es un país sí, que, que ...que se centra bastante en el debate de parisino, en Turén también, ¿no? Turén contra Bourdieu, contra no sé quién. Pero ahí también al mismo tiempo hubo un ambiente nacional muy importante. Y que sigue mucho hoy en día, ¿no? Si se ve la Asociación Internacional de Sociología, hay mucha gente que estudiaron en ese círculo de maneras distintas, ¿no? Hay un grupo de religión, de movimientos sociales, de muchos grupos. Vemos esta herencia de la apertura internacional. El propio Turén ha sido vicepresidente de la Asociación Internacional de Sociología. Y, y bueno, con eso eh, creo que la influencia es muy importante. Sin embargo, hay una cosa que creo que, que nos cuesta problema con su influencia y su herencia es que demasiadas veces, en particular en las dos últimas décadas de su vida, Turén se tomó como un monumento, una estatua de la sociología, un tipo muy importante que había escrito cosas importantes. En sí no voy a defender cada uno de sus últimos libros. Cierto que a veces, bueno, falta más material piruco. Pero ha sido un intelectual estimulante hasta el final. Y tuve conversaciones con él muy estimulantes sobre el movimiento social en la Latina otros temas. Creo que la condición para ver a Turén como estimulante creo que una es situarlo un poco en su contexto. Si sí, es un sociólogo, un hombre blanco francés que escribe eso en un contexto de debate científico. El otro también es uh, estar de acuerdo de tener desacuerdos con su perspectiva. Y creo que es indispensable ahí y nadie está totalmente de acuerdo con ningún otro sociólogo, pues ni Turén, al cual sin duda debo mi manera de ver el mundo. Y a esa condición me parece que Turén es un sociólogo muy estimulante hoy en día. No para pensar a la sociedad industrial o la tradición de los noventas, pero hoy en día. Y quisiera tomar seis ejemplos breves de cómo en la sociología de los movimientos sociales, que es mi tema, Turén es un sociólogo que transforma nuestra mirada, no en el siglo pasado, hoy en día. Primero, sencillo, la producción de la sociedad por los movimientos sociales. Castells nos lo recordó, Elena también. Turén piensa que primero no viene la reproducción de la sociedad, pero la transformación de la sociedad. Dice, lo, lo cito ahí: de, de, uh, los movimientos sociales producen la sociedad inventando sus normas, sus reglas, sus instituciones y sus prácticas. Parece como una cosa muy grande ahí. De hecho, matizaré un poquito. Quizás no producen la sociedad, pero contribuyen a transformar la sociedad. Y ahí, importante, en la uh, producción de la sociedad, es muy claro que no solo los movimientos progresistas de, de abajo, también la clase dominante y dirigente, como dice, también produce la sociedad. Eso me parece muy importante como perspectiva. Y a partir de ahí, estudia los uniones sociales y la sociedad. Por eso. Segunda idea: la importancia del sentido y de la lucha que toman las principales orientaciones de la sociedad como apuesta. Apuesta, no sé cómo se dice, hay una palabra francesa que no hay buena traducción al español, que es enjeu. Al catalán quizás hay, pero al español no hay como apuesta. Lo que está en juego con los movimientos sociales, que son, no son una manifestación, no es un sindicato, eso no es un movimiento social para Turán. Un movimiento social es un actor histórico que no existe tal con la realidad, pero forma, se ha conformado por muchos actores, y que cuestiona un valor central de la sociedad. Eso hoy en día me parece fantástico y todavía transgresor. Hoy que estamos en la sociología Siempre más uh, apuntar a las orientaciones de la sociedad que a uh, orientaciones normativas de la sociedad, como en juego de los medios sociales. También quiere decir, por ejemplo, que por supuesto las tecnologías son importantes en la transformación del mundo. El señor Castells, con su obra maestra de la información. Por supuesto la economía es importante, no, no se niega. Pero yo sí creo, con Turén, que algunas de las transformaciones principales no vienen de allá, vienen del cambio. Cultural, como pueden decir. Y él pasé un sociólogo de la acción industrial, que pasó tiempo en las minas y las fábricas. Fue entre los primeros que vio el terremoto que iba a ser lo que surgió en 68. El pasaje a una sociedad en la cual la cultura, la información, la educación se volvió central. ¿Vio eso? Y me parece que hay otra manera de ver la batalla alrededor de los valores. Para mí, la, lo que apunta Turén más recién, del sujeto, que no voy a entrar en mucho detalle en eso, es una batalla para el sentido de la, del individuo, de la individualización. Dice que estamos en sociedades individualizadas, que no es ni bien ni mal, pero hay una manera para Turén de ver el individuo, que es el mercado, de donde cada uno busca sus intereses. Lo que dice Turén es que no son solo de intereses, no se puede entender el mundo enfocándonos solo en los intereses, en la perspectiva más inmediata de la política institucional. También hay otra, otro aspecto que es el sujeto, o la subjetivación, mejor dicho, creo, la producción de sí mismo como autora de su vida. Eso es una, un valor ahí, como eh, de la individualización, hay un conflicto en eso. Entonces, hay otro, otra perspectiva que estaba un poco en el Cali también, del consumerismo, así como tomando la sociedad de hoy, la resistencia al consumismo perdón, de masa. Es un. Todo en algunos artículos. Eso es un valor central de nuestra sociedad. Y un movimiento social no es siempre la, las grandes marchas que se en la calle supervisible. También son más bien los actores que contestan, que cuestionan valores centrales de la sociedad. El consumismo es un buen ejemplo. Tan pronto que se cae un poco el consumo de los ciudadanos en España, hay tres relatos de gobierno para decir que es catastrófico para el PIB y que no va bien. Y la idea es transformar la idea que cada uno de nuestras relaciones sociales está. Mediendo. Mediadas por el consumo. Si un hijo trabaja en la escuela, hay que hacer un regalo. Si llamas a alguien, tienes que comprar algo para comprobarlo. Es siempre así. Y es cuestionar ese tipo de valor. No son los grandes movimientos de la calle, pero son precisamente lo que nos dijo Turén, de cuestionar las normas sociales, me parece tan central. Y, y también importante para, para ver esa, esa dimensión de la sociedad, la historicidad, cómo se transforma. Y en eso, retomando un poco lo de Castells, Sí, las tecnologías son importantes, lo demostró Castells, pero Turen, que es lo que apunto, es que detrás del cambio, por ejemplo, de que hemos visto con la tecno tecnología de información, más importante aún son, es el cambio de la relación a los valores, con una ciudad donde la cultura, la información se vuelve mucho más central. Eso creo que es un elemento importante de, de Turen, que para él, sobre todo, la libertad creadora de volverse actor de su, de su vida, autor de su vida, mejor que actor. El tercero, no creo que al, al final, pero un elemento muy importante también es la sociología de los movimientos sociales como sociología general. Es decir, Turen se interesaba mucho en los movimientos sociales, pero no como la mayor parte de los sociólogos de hoy. No para entender las tácticas, la organización o el impacto en los partidos políticos en el gobierno. No. Lo que hacían movimientos como el movimiento feminista, lo más importante es transformar los valores a largo plazo, no solo una ley. No solo era una cosa que, que también mezcla, combina lo que pasa en la vida cotidiana con lo que pasa en, a nivel más macro de la sociedad. Y por eso, cuando él vio la, el inicio de la sociedad postindustrial, decidió estudiarla a partir de los movimientos sociales. Pero lo que le interesó siempre es entender la sociedad o, bueno, después el debate del fin de la sociedad, que no vamos a entrar aquí, pero, um, pero eso me parece muy importante a una época de la hiperespecialización de los sociólogas y las sociólogas. Es importante, pero estamos siempre buscando temas siempre más pequeños, precisos, y nos volvemos expertos, que está bien. Pero Turén nos recuerda que también la gran mirada, la mirada macro, la orientación de la sociedad es importante. Y yo diría, no hay que esperar de ser Turén, un gran sociólogo, para hacerlo. Que desde la maestría, ahí también hay que pensar la sociedad. No olvidar eso. No enfocarnos en, solo en mini temas que pueden ser importantes de el cambio de tal ley, de tal aspecto, de tal organización, todo eso es importante, pero a través de eso, lo que Turen quiere estudiar es la sociedad en general. Y bueno, último, mi último punto, quizás para la importancia del sujeto personal. Me parece eso muy importante allí, por ejemplo, la capacidad de Alain de apuntar al sujeto personal y quizás más un concepto que él creía mucho, que es de dignidad. Creo que en los años 90, Turen escribía mucho sobre la dignidad. Luego vio el movimiento zapatista. Con 73 años, Torrense fue la selva a la selva de la Candona, dormió en el suelo y para seguir la marcha de la, del color de la tierra en uh, 2001. Y fue muy importante esta palabra dignidad. Lo impresionante es que fue 15 años después que los medios sociales en Tunisia, en Tunis, y luego aquí con el 15M, retomaron esta palabra dignidad, que, es, que ha sido durante una década la palabra central. De los medios sociales. Y en eso creo que Turén, con la noción de sujeto de dignidad, ha anticipado muchas de las uh, formas. En particular, si vemos el movimiento tan importante de las mujeres de Irán hoy en día y la importancia y la dignidad de, de eso es un, un día central. Y creo que en eso la sociología de Turén nos ayuda mucho a, a entenderla. ¿no? Y bueno, para mucho más, pero ya me va para aquí para tomar, como una invitación, para tomar unos. Un aspecto turén que siempre se quiere actualizar con los métodos contemporáneos, con la sociedad, pero sin embargo, lo más importante es la inspiración que nos deja. Y eh, quizás la más importante es siempre pensar la sociedad como cambio permanente producido por los actores y no como algo que está dado desde siempre por las instituciones. Muchas gracias. A uh, Geoffrey, presentaré ahora al Masoud Sharifi. El Massoud és d'origen curt iranià, per tant, enllaça no? les últimes paraules del Geoffrey. Eh, és professor de Sociologia a la Universitat Autònoma de Barcelona. Va obtenir el doctorat a l'Ecole, a l'Escola dels Estudis en Ciències Socials de París, i el 2008 es va incorporar al CADIS, al Centre d'Anàlisi i Intervencions Sociològiques, fundat per Torrent, on va realitzar la seva tesi doctoral sota la supervisió de Michel Bibiorca. Inspirat per la Sociologia de l'Acció de l'Ein Torrent, la seva tesi es titula es titulava De la resistència microscòpica a l'acció col·lectiva organitzada i analitza el sorgiment dels moviments socials i l'activisme en contextos polítics repressius. Massut, com vulguis. Sí. Doncs moltes gràcies per aquesta oportunitat i benvinguts i benvingudes aquí per compartir aquest espai que normalment jo pensava que seria una mica més privat perquè la nostra imaginació, l'equip que està aquí els companys que estan aquí estàvem molt acostumats a Cádiz, tenir uns espais molt privilegiats entre nosaltres per debatre, compartir i moltes vegades tenir discussions constructives, no constructives, però hi havia una dinàmica molt col·lectiva que anava més allà de la relació entre els estudiants. El Cádiz, quan es va, no era un espai només entre les persones que eren seguidors de Turen, no, perquè Turen jo crec que no buscava seguidors, i disciples potser al final de la seva vida, però mai no he vist amb una voluntat que Turen, Alain tingui aquesta voluntat de tenir seguidors, és exactament al contrari, i tot el que els testimonis d'aquí demostren completament no? Uh, uh, que, que, la, la, la seva modestia i la seva capacitat per interactuar d'una manera molt igual amb el seu entorn jo el meu exemple ara ho explicaré a través d'una experiència personal i com se m'ha ajudat a construir una relació uh, uh, teòrica amb, amb, amb l'entorn i vam tenir debats bastant importants que finalment en algun moment no he no seguit la seva teoria en altres moments que sí és que és molt difícil ara explicar, uh, fer un homenatge a Turen després de uh, a Manuel Castell, les paraules de Manuel Castells i tots uh, els companys d'aquí, no em deixen gaire paraula, però això em quedaré amb, amb, amb experiències més concretes i sobretot la construcció de la meva tesi, que era l'inici de la meva relació amb el Turenc i mm, exactament va començar amb el qüestionament de la seva teoria que no estava d'acord amb el que deia. No? I és molt interessant perquè aquí estem molt acostumats no, de, ara, de parlar de la teoria, de, de l'aportació teòrica de, de Turent, però moltes persones que l'han conegut de manera més propera són testimonis de la, de, de, de la seva personalitat, de la seva modestia, de la seva humanitat, de, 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 la, de la seva espo, esprit oberta, de... de, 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 de d'aquesta de, capacitat d'escoltar eh, els altres, encara que no estiguin d'acord amb ell. Clar, la meva primera trobada va, va començar a, amb, amb Turen, va començar a, a Cádiz, clar, com ha explicat la, a la Olga, volia treballar sobre la resistència, volia treballar sobre les accions col·lectives, el moviment social, en un context opressiu, parlem d'Iran, d'Iraq, venia de del Kurdistan, pues, estava buscant teories, idees, com puc inspirar-me per analitzar el que passa uh, en el meu país. Pues arribo, hi ha una teoria, teoria de l'acció, sociologia de l'acció, em parla de la transformació, em parla de l'actor, de la seva capacitat, els actors que són capaços d'analitzar, de, uh, de, de tenir consciència, de poder... Uh, uh, de, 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 de poder uh, projectar-se cap al futur i una capacitat transformadora. Tot això em sonava molt ideal i molt interessant. Però, clar, aquesta sociologia de l'acció, quan comences a llegir-lo, com ho va mencionar també Manuel Castells, és Torrent té un pensament molt complex. No és fàcil de llegir Torrent. Jo vaig començar amb el seu llibre La voix et le regard, la, on parla de la seva metodologia sobre la intervenció sociològica d'on ve el nom del centre d'investigació, li dones moltes voltes, et parla de la historicitat, et parla de la identitat, et parla d'una metodologia tan complexa que finalment hi va haver poca reproducció d'aquesta metodologia més allà dels segles més íntimes que van treballar directament amb el Turen. Clar, en aquest context, però jo veia una, una idea molt clara, que en un normalment quan es parla dels, contextos opressius, contextos autoritaris, estem acostumats no? d'analitzar-lo a través d'un prisma de, de, determinisme històric, fins i tot natural. No? Són societats que estan condenades no? a ser així i seguiran així. Clar, Torrent rebutjava a la, a la, seva sociologia de l'acció, a la producció de la societat, ho diu clarament, no? rebutjava la idea d'una naturalesa intrínseca a la societat de la societat o de la història, rebutjava qualsevol noció de història natural de les societats. Segons ells, calia passar d'una sociologia de la societat a una sociologia de l'acció. Clar, sona bé, acció sempre, sobretot quan som joves, no? però per comprendre uh, uh, aquesta acció, ell es referia a la consciència dels actors com els actors construeixen la seva consciència. Clar, va teoritzar la capacitat dels actors d'influir la seva pròpia destinació i així volia també diferenciar-se de l'estructuralisme o del funcionalisme o dels enfocaments més deterministes. Segons ell, els actors són intel·ligents i molts enfocaments de en sociologia ho oblidem. Tractem els actors com són la gent que són dignes d'estar estudiats, però oblidem la seva intel·ligència. Clar, per Turenc, els actors són capaços de comprendre el que fan, de recuperar el control de la seva existència, d'esdevenir els veritables subjectes de la seva pròpia vida i de produir la societat. És exactament on Turenc es diferencia amb els corrents més deterministes. La societat està produïda pels actors, clar, però aquesta producció com es fa? Està marcada per una trobada en l'acció, però una trobada conflictiva, un conflicte que gira al voltant de l'acumulació i el control del model cultural, el que deia, no? heu mencionat diverses vegades, sistema de valors. No? Clar, l'acció desenvolupa entre actors, tant individuals com col·lectius. L'individu només es reconeix com a creador a través de col·lectiu, grups, organitzacions, moviments socials i societats. En aquest sentit, Torrent analitzava els individus i els grups a través dels moviments socials. Per això li interessava estudiar el moviment occità, el moviment estudiantil, el moviment obrer, el moviment antinuclear, el moviment solidar-nosc. Clar, per ell, els moviments socials eren els actors col·lectius que creen noves formes d'organització social i de la vida cultural. Per això els moviments socials tenen tanta centralitat en la seva teoria. Clar, aquí hi ha un problema, com moltes altres, molts altres investigadors i investigadores del nostre centre vaig tenir la sort de, de debatre amb ell sobre els seus conceptes, idees i teories i un dia li vaig expressar els meus dubtes sobre la seva conceptualització dels moviments socials. Per mi, la seva conceptualització era massa restringida. Els jocs democràtics. Li vaig dir clarament. Estàs excluint les experiències col·lectives dels països no democràtics. Perquè per Turen, sabem que era un gran coneixedor de les societats i de la política d'Amèrica Latina, i amb aquesta experiència, pensava que la democràcia és una condició essencial per a la formació dels moviments socials. Clar, jo que vinc d'Iran i vull estudiar els moviments socials, la resistència, m'està dient, no, no, no és democràtic, doncs no és un moviment social. És el que va mencionar eh, de manera molt brillant, brillant eh, Manuel Castells, diferenciar entre els moviments polítics i els moviments socials el projecte polític no és un moviment social. Clar, a mi em costava. Per ell, en els contextos sotmesos a la dictadura, les condicions concretes per a la formació d'aquests moviments estan absents. Revolucions i moviments socials són contradictoris i tendeixen naturalment a destruir-se. Clar, però on allà on Turen veia la dominació aclaparador, aclaparadora de la política, on veia ell veia la violència, la feblesa dels moviments socials, jo buscava detectar l'emergència dels nous actors, la mutació social. Eh, els actors com a les dones, dones iranies, estem parlant, o kurdes, els joves, les minories culturals, ètniques, nacionals, els moviments, nous moviments, que pretenien establir un conflicte al voltant d'un model cultural, o fins i tot reorganitzar les societats. Clar, estàvem en dos mons diferents. Jo veia tota una nova dinàmica, deia, aquesta teoria restringint-se a un context democràtic quasi prohibeix analitzar la, el ressorgiment i el desenvolupament dels moviments socials en els contextos opressius. I aquí, per la meva gran sorpresa, en lloc d'emposar el seu punt de vista o de voler-me convencer, em va convidar al seu despatx perquè li exposés el meu raonament. Els meus arguments, les proves i els fets sobre els quals m'havia basat. Va ser el punt de partida d'un diàleg marcat per nombrosos intercanvis en el seu despatx, els passadissos, els cafès de la cafeteria de la universitat, sobre les mutacions socials, crisi de l'Orient Mitjà, transformacions polítiques i concretament el Kurdistan. I ja no em deia Massoud, em deia el noi del Kurdistan. Va, vine, explica'm, què està passant ara? Quines guerres teniu? Quins conflictes hi ha? La seva capacitat d'escolta, el seu esperit a l'hora crític i obert, la seva modestia, així com la seva passió per formar una nova generació de sociòlegs sense pretendre fer-ne seguidors va reforçar la meva passió per a la sociologia. Jo que venia d'una altra tradició sociològica. I realment és una tradició que només el meu mestre, maestro en directe, era Michel Biorca. Però a l'entorrent, amb tot aquest ambient que havia creat en el Cádiz, ens va proporcionar un ambient molt privilegiat. Un ambient intel·lectual que ens, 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 ens prometia no? que la, ens, ens, ens donava aquesta idea que la sociologia no és només observar i analitzar la societat, sinó que la sociologia és una coproducció amb els actors, una anàlisi de l'acció. Sense dubte, el llegat de Torrent no resideix únicament a les seves teories, com acabo de mencionar, sinó a l'exemple que va encarnar d'un pensador, compromès, convençut que podem transformar la societat i escriure la història. A l'entorrent, i aquí vull, realment tinc un avantatge molt gran per Michel Bioborca, el meu mestre directe, demostren que es pot fer un gran intel·lectual sense perdre la modestia. I el seu caràcter principal, que m'emmarca tota la vida, i em marcarà per a tota la vida de Torrent és aquesta modèstia i aquest esprit obert per escoltar, encara que no estigui d'acord amb el que diem. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies a tots tres. Crec que han sigut paraules molt sentides, no? Uh, i també que heu transmès doncs, uh, aquesta capacitat intel·lectual no? que ell uh, doncs, va saber ensenyar. Ens agradaria doncs, que també per part del públic uh, aprofitéssiu, preguntéssiu, comentéssiu. No sé si hi hauria algú que voldria intervenir, algú sobre l'entorent, sobre la seva persona... A mi personalment em va, em, va, em va sorprendre realment el comentari de Manuel Castells dient que el Torrent al final de la seva vida no, no era prou informat que té disciples del nivell teòric. És que és impressionant no? el seu llegat i l'impacte que va tenir. Aquí esteu mencionant països d'Amèrica Latina, Espanya, Itàlia, però al meu voltant jo venc més del context d'Orient Mitja, on no hi va haver, no? tenim investigadors d'aquest context, Nilo Fergulé, Farad Hosrojabar, que treballaven també des d'aquest context, amb, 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 amb la teoria turiniana, no? Clar, però la seva influència va més allà, fins i tot, d'aquests contextos on les seves obres estan més traduïdes o més presents però pel tema lingüístic o cultural pot ser que no estan tan citats no? en persa, en kurd, en turc no? altres llengües jo crec que van més allà d'aquestes zones que es van, es van citar i jo a mi m'impressiona que i m'ha tristesa, no? tinc una tristesa que, que Torrent no era informat que el seu llegat va més allà de, si, si hem, tenim una continuïtat institucional de Cadis o alguns seguidors o disciples que estan treballant de manera sistemàtica com petit focós, no? És, és impressionant per mi no? aquesta, aquesta experiència directa de, que Manuel Castells va citar. S'ha parlat molt dels moviments socials, que aquí a Espanya i Catalunya hem tingut molts, però ara trobo que estan parats. No hi ha moviments socials. Jo vinc de l'època franquista i hi ha molts moviments socials, tot era per però ara hem arribat a un concés, sempre es parla de los famosos ninis, ni estudien ni treballen, els mil·leuristes, els joves que no es poden emancipar fins que no tenen els 30 o 30 i escaig d'anys. De Després es demana que tinguin fills per repoblar, si no poden mantenir-lo. Quin moviment social caldria per arreglar aquest tipus de societat que els joves es puguin emancipar als 25 anys, que tinguin un salari digne, que tinguin una vivenda digna i puguin subsistir. Què caldria ara? Perquè no estic veient cap moviment que ara intenti fer això. Sembla que s'ha aturat tot. Què penseu? Bé, bueno, bàsicament, és, és interessant quan esteu a França i en ha vagues de metro, l'anunci diu, degut a un moviment social, avui no, les freqüències del metro, clar, què és un moviment social? Realment el que estàvem comentant aquí, si quedem a la línia marcada per la conceptualització de Torrent sobre el que és un moviment social va més allà realment de mobilitzacions o accions col·lectives concretes. No? Clar, com ho va mencionar també el Jeffrey, quan parlem del moviment social, des de perspectiva turaniana, no estem parlant forçament de l'estructura d'una organització o d'unes accions concretes que es reprodueixen i després desapareixen. No? Aquí estem parlant realment d'un altre nivell que va més allà, que, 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 treballa sobre el concepte de com canviem el sistema de valor d'una societat. ¿vale? No vull entrar en, en, això perquè jo crec que la, la seva pregunta és més, més, una pregunta més, més pràctica, no? més que aquí treballa sobre no? ideal i teories més, més, més globals. Però és, perquè existeixi un moviment social, normalment estem sempre parlant que necessitem diversos factors. Hi havia una època que hi havia més moviments socials i actualment no hi ha moviments socials. I estem fent una comparació. En una època que hi havia, a l'època franquista, hi ha més repressió i hi ha més resistència. Normalment tenim aquesta tendència. No? Clar, la, les, la, exactament la teoria tureniana diu el, una mica el contrari. Diu, el que jo entenc per moviment social es produeix en contextos democràtics. Per què? Perquè els actors que estan involucrats en un sistema democràtic tenen la capacitat de conflictualitzar els seus interessos i negociar i poder entrar en un diàleg. Diu, on comença la violència acaba el moviment social. Clar, en aquest sentit, jo crec que hi ha moviments. Hi ha moviments socials a Catalunya, a Espanya, però si sí, ens restringim no, a les mobilitzacions i accions col·lectives, manifestacions, protestes, en 2017 hi havia un milió de persones, a 11 de setembre, de venia al carrer, cada any hi va haver 67.000, no? a Barcelona. Clar, això dir, ja no hi ha moviments socials. Jo personalment no ho crec que sigui així. Vale? Des de perspectiva turiniana, si sí, ens limitem no? En, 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 aquest sentit. No sé, Jeffrey, si, si quieres anir a dir. No, bueno. comparto mucho lo que dijo Masud Quiero decir dos cosas una, Turén bueno, como dije ahí, es mi maestro yo veo el mundo con sus ojos también pero una cosa es que Turén en toda su vida solo encontró tres movimientos sociales todos los demás dijo que no eran movimientos sociales encontró un movimiento social en el contexto no democrático Solidarnosc en Polonia el movimiento de mujer y los zapatistas todos los demás, dijo, no son muy sociales. Claro. Y para mí es un, un problema. ¿Quién soy yo como sociólogo para juzgar como movimiento si es o no? Sí. Entonces, ahí eh, eh, conecto con la pregunta. Bueno, obviamente yo estuve confrontado durante muchos años es este problema, ¿no? Que otra vez un movimiento mundialista. ¿Cómo hay que decir eso no es muy social? Si durante cuántos años habían hecho no. centenas de estudios y nunca había ningún movimiento social. Creo que hay que verlo de otra manera. También es una época. Turén también viene en una época en la cual los intelectuales, sociólogos, están un poco más arriba que ahora. Y no está mal, que ahora estamos diferentes en otra relación con la sociedad. Para Turén, un movimiento social, por lo menos, como dice, dice muy bien Masud, no es una manifestación. Puede haber millones de personas en la calle y Turén va a decir: no es un movimiento social, es una movilización. Y eso me parece muy interesante. ¿Por qué? Porque lo que es muy social es lo que cuestiona los valores centrales de la sociedad. Entonces, en eso, pues nos quedamos con pocos movimientos de un lado. Pero ahí, si me permiten, uh, adaptar un poquito lo que dijo Turén. Para mí, el muy social de Turén es una dimensión de la acción. Sí. A mí no me importa decir es o no es un muy social. Sí. Lo que sí me interesa es qué puedo ver del actor que estoy analizando tomando. Los lentes, o anteojos, o lentes, no, no gafas, ay, sí, gafas, <laughs> es una palabra distinta en cada país. Si tomo las gafas teóricas de este, este concepto, como él dice, alto de muy social. Muy social es un, una dimensión de la acción, un significado particular de la acción que cuestiona los valores centrales de la sociedad. Ahí voy a la pregunta compleja que no estudié, pero sí, le, leí un par de tesis sobre esos movimientos, ahí, ¿no? Con, con varios uh, disectorados sobre el movimiento aquí de, de ocupación y de las viviendas. Claramente, para Turán, estos movimientos para vivienda, para que vivienda, en principal no es movimiento social como enseguida, que es una vivienda para ti, eh, eh, ahí. Pero sin embargo, en ese tipo de movimiento, y lo vimos con algunos actores aquí en Cataluña en particular, hubo también un cuestionamiento, de la sociedad, y ahí retomaron otra, la, obra, la otra obra maestra de Castells sobre movimientos urbanos. Había también un cuestionamiento de la ciudad neoliberal, un cuestionamiento de para qué es la ciudad, para qué es el alojamiento, eh, sobre la especulación, sobre la, uh, cómo vivimos juntos, no solo de, teóricamente, pero en edificios, en casas, ahí, y todo eso. En, este, en esta perspectiva, el movimiento como AHS, los movimientos ahí de... de se me olvidó, los, uh, las siglas de los movimientos aquí en Cataluña, yo pienso que más que decir eso no es muy social, se puede, podemos cuestionarnos o ver el movimiento diciendo cuál es la dimensión de este movimiento que quizás cuestiona valores centrales de la sociedad. Valores centrales de la sociedad, vivir juntos, que es decir, si no tienes dinero, no tienes vivienda. Si la manera de vivir juntos es cada uno en un edificio privado, el, la prioridad para las torres es uh, la, la, la especulación, Así que, más que decir eso no es, hay una dimensión de muy social también estos movimientos que transcende la, la que es en la vida cotidiana, pero también otro concepto de sociedad. Y quizás no pondría tanto que Turén de un lado los que persiguen sus intereses, que es también importante para la gente, ¿no? tener tu vivienda, porque es totalmente legítimo. El hecho de decir no es muy social no quiere decir que no es ilegítimo, solo que es otra forma de conectarse con el cambio social. Sí. Ah. Sí, ha paraules. Podries ah. respondre Sí, Així, sí, molt, molt ràpid, més per afegir, eh? eh Torem va fer una definició molt específica de moviment social que molts doncs, vam tenir enormes d'abans perquè ens costava no? eh, la seva definició amb, amb, amb l'anàlisi no? d'aquestes mobilitzacions. Llavors, ell eh, fa una definició de diferents eh, accions col·lectives. Hi ha uh, accions de resistència, hi ha accions de bloqueig, hi ha mobilitzacions, sí? i no totes són moviments socials. De fet, és, un, és molt restringit que és moviment social, segons la definició de, de Torrent. Per això no, plantejàvem, ell no idealitza el moviment social, perquè hi ha moltes accions col·lectives que tenen una incidència, un impacte molt rellevant, en, en, que, que inclús el propi Torrent analitza més enllà de... De fet, quan treballa en el llibre de la societat de, de les dones, no? i també és un, un, treball molt, molt, molt rellevant, no parla com a moviment social de les, de les dones. Sí? Vull dir que està, està des de la perspectiva, més des del procés de subjectivació, entenent ràpid aquesta subjectivació, com aquest, eh, aquest, aquest procés on, on les persones prenen consciència de si, eh, sobirania de la seva... No? Es, es veuen obligats de construir la seva biografia i aquí les empeny a, a actuar. Sí? Eh, jo crec que això és un element rellevant. Actualment ja existeixen eh, mobilitzacions i accions col·lectives que estan transformant la societat en diferents àmbits que estan tenint un impacte eh, social, però no, no necessàriament, com no, plantejaven també no, Massut i, i en Jofri, eh, no necessàriament a través d'una manifestació. Sí? No sempre una manifestació és eh, una il·lustració d'un moviment. Sí? A vegades sí i a vegades no. Sí? Castells va fer recordar un moment trist que van passar a l'Ena de Boton i jo amb el Torrent, en un homenatge a París, que hi havia molt poca gent, i que a la sortida ningú li feia cas, i vam estar parlant. I ell ens va dir com eh, això, so. als anys 60 eh, li venien i se li omplien les sales i a partir dels 70 eh, se li buidaven i les omplia a Foucault. No? Eh, Castell s'ha precisat molt com la implicació de Turent en el moviment del 68 va ser causa de la seva marginació. Per què hi ha tanta por a dir la veritat i dir que l'ofensiva a favor de Foucault va ser precisament perquè ell va fer la reforma universitària eh, contra la que es va aixecar el maig del 68 i per això se'n va anar a Tunísia i que al tornar va llançar la genealogia de Nietzsche contra tots els valors de Turent. Per què hi ha por a parlar d'aquestes coses? No sé si la taula té una resposta. Si voleu, si voleu com que tenim més paraules, podem recollir també més paraules. No sé si... Sí, preferiu... Fem doncs aquest torn de... Com hi ha tres intervencions per aquí. No, jo només volia recordar la dimensió eh, d'intervenció en els mitjans de comunicació. Jo vaig conèixer Turen la primera vegada a la clave, escoltant-lo en un programa clàssic un de televisió espanyola que, que crec que era un programa sobre el Xile. I és veritat, teniu raó que l'escriptura no és fàcil, però en canvi se l'entenia molt bé quan parla. Això era, era molt, tenia molta capacitat d'explicar les coses simplement. I sobre el debat molt interessant dels moviments socials, o de la crisi dels moviments socials, eh, em pregunto, els moviments neoconservadors avui són moviments socials? El vice és un moviment social. L'est europeu, la, la nova xenofòbia, eh, Milei, diguem-ne, Bukele, tot el que arrastren, són o no són moviments socials? És només un tema de, de reflexió que, de fet, eh, potser el problema a Espanya és que els moviments socials que sorgeixen del 15M se transformen en moviments polítics, no? quan Podemos o els comuns, diguem-ne, eh, arriben amb, un, amb petites dosis de, de poder i això el Jofre ja fa uns anys ho havia plantejat, que els moviments neoconservadors els han d'analitzar també, perquè si limitem el moviment social als, als moviments progressistes o, o transformadors, bueno, estem d'alguna manera limitant el que, aquesta capacitat transformadora. Molt bé, moltes gràcies. Doncs uh, Oriol Homs ha demanat la paraula també mentre anem pensant en les respostes a les la... sí. tres preguntes. Potser seria interessant, el Manol ha dit, la influència del Torrent a Catalunya, i jo penso que potser hauríem de reflexionar per què i, i, i materialitzar-la una mica. Eh? I possiblement doncs, amb el, el renaixement de la sociologia a Catalunya doncs, eh, moderna, doncs, el, el Manolo, la, la la la, Soberats, la la marina doncs que van treballar amb ell doncs és una explicació però també la sociologia en aquells anys es mirava molt cap a França Eh? Eh? i per tant el Torent en aquells moments era una de les estrelles importants, perquè ha hagut altres influències, americana o italiana, eh? Eh? però jo crec que seria interessant refer aquesta relació que per què a Catalunya hi ha aquesta influència de Torent. Segurament en aquells anys, eren uns anys on el Torent era el torrent del soci del treball, eh? de la nostra generació el Torent, el Friedman eren les bases del seu treball, després ell va ampliar molt més els seus temes i, i, va, i va deixar a, a aquest, a aquest camp, però inclús així, me recordo que el 2004, em penso, amb el Fòrum de les Cultures, vaig organitzar un dels debats i el vaig convidar i ell va venir de discutir el futur del treball. Eh? Per tant, el millor refer aquestes relacions vostres amb ell, eh, els que els van precedir actualment com són, eh, com han estat, seria interessant per veure conèixer més en detall la influència, perquè crec que sí que, que la té. Eh? És a dir, el Torrent és complicat, és, és francès, és filosòfic, és, és molt conceptual, però jo estic convençut que la, la sociologia del futur haurà de veure de, de, del Torrent, perquè estem amb la refer, eh, el debat entre estructuralisme, funcionalisme, etc. I ell és una, no és una síntesi, és una tercera, però cal aquesta síntesi i s'ha de partir d'ell. És dir, la sociologia és capaç de teoritzar l'acció o no tindrà res a fer en els pròxims anys. Eh? Gracias. Creo que primero, la última intervención me parece importante. En Torrent tiene una dimensión conceptual también. Que de repente hoy en día tenemos una sociología en ciencias sociales como de una muy empírica y eh, eh, que, con casi a veces, bueno, con dificultad vamos a ir de generalizar más eh, en relación compleja con, con valores ahí. El, el concepto como herramienta es importante en Torrent. Es decir, el concepto está producido. Por la socióloga, por el sociólogo viendo la, la realidad, pero es otra cosa. El actor histórico no es el actor concreto para él. Y eso me parece muy interesante, la, este diálogo entre actor concreto y actor histórico que nos permite hacer cosas. Y que, que sí hay una organización normativa, el sociólogo también que analiza la sociedad a partir de los actores, pero sí es muy diferente de un sociólogo cometido con el movimiento social o con los actores. En, en la sociedad de Turén, el sociólogo está comprometido con un actor histórico, con la democracia, con la, la convivencia, con otras cosas, no con el actor concreto que es un sindicato o, o, o otra perspectiva. Eso es importante para manera de pensar. Eh, la, para agregar una cosa sobre los el, el movi movimientos reaccionarios, que me parece clave hoy. Pero en la sociología de Turén no son movimientos sociales. Eso el Vivorca, que él, él habla de eso, anti-movimientos sociales. ¿Por qué? Para Turén solo se puede tener movimientos sociales que son movimientos de emancipación a, en la dirección del sujeto personal. Los movimientos de hoy son los que favorecen la idea de que las personas pueden volverse autora de su vida en movimientos inspiratorios. Eso es por esa definición. Sí, me parece que es un problema porque de repente es como hay movimientos del otro lado también. Quizás no se hizo social o cultural o otros ahí, pero son problemas muy reaccionados es clave. Lo que Turín antes tenía eso, en producción de la sociedad, insiste mucho en el rol clave de la clase dominante, dirigente, que también hay una pelea para los valores. Yo creo que hay que retomar un eso, y Michel Voska, él estudió muchos movimientos de, de terrorismo, anti-movimientos, pero me parece también que hay movimientos que, que hay diferencias clave, que hablamos un poco al mediodía. Frente a movimientos que hoy en día son complejos, pero que el movimiento feminista, en parte ecologista, en los actores activistas de hoy, que promueven una subjetivación, la idea que cada uno es autónomo y, y se expresa a su manera y construye su vida, sin tener referente social, como dice Turén, sin tener la sociedad al centro ni, ni otras cosas ahí. Pero enfrente de eso tenemos ahora movimientos reaccionarios, en el cual es diferente, en el cual la gente ahí, al contrario, saben alguien se le dice que es bien que está es lo, bien y lo mal que sea la biblia o el Corán, o la religión o alguien o trump te dice claramente los buenos los malos y eso son los anti movimientos para mí, movimientos reaccionados de hoy que son muy diferentes de los movimientos que estudiaba turén en los cuales precisamente no nos hemos alejado de los referentes externos para decirnos qué es éticamente bien o mal Solo el individuo, el sujeto mismo, decide o se, se tiene que confrontar siempre a la decisión de qué es éticamente bien o mal. Es una diferencia ahí, y eh, eh, concuerdo con Carles que, que se ha ido ahí, pero que, que sí tenemos que meter mucho más los movimientos reaccionarios en el análisis de hoy, si no, no se puede entender esta producción de la sociedad. Si sí funciona, yo creo todavía, en la producción de la sociedad, como dice Torrent, pero no solo por los movimientos que nos gustan, que queremos estudiar los progresistas. La producción social también se hace por los movimientos reaccionarios, obviamente. Y su impacto en la subjetividad es también tan importante o más importante hoy. El impacto de los movimientos reaccionarios en la subjetividad en la cultura es más importante que los movimientos progresistas hoy en día. Muchas sí, gracias. Andaban, Mazul. Y yo también veo la mano para hablar. Sí, de hecho, Yo creo que. O el tema, bueno, jo crec que faré una referència a, a, les tres preguntes, eh? però eh, començo amb, amb, amb la pregunta sobre els moviments reaccionaris. És un fenomen que s'ha analitzat des de Cádiz i uh, eh, Michel Llorca en 2009 va publicar sobre el Front Nacional on encara el tema no estava tant de l'actualitat, no? o en el seu llibre sobre la violència parla dels moviments reaccionaris i parla de desobjectivització. Clar, el tema és que jo crec que si ens centrem sobre és un moviment i no és un moviment perdrem temps perquè jo he perdut molt temps amb això jo crec que perdrem mi és interminable però el que el que jo trobo molt interessant i està vinculat amb un tema que ha, ha comentat el Jeffrey és que eh, la teoria de Turenne és com un paradigma que ens dona molta facilitat a moure'ns i ens dona flexibilitat no però ens orienta i aquesta orientació jo crec que és determinant per no caure l'emppiricisme, en, en el quantitativisme, una sociologia que pretén de produir superexperts no? d'àmbits molt petits, molt precisos i perdre la vista sobre el que és la sociologia i la missió de la sociologia com a ciència com a disciplina. Jo crec que aquest, aquesta visió paradigma no cal que forçament que sigui de Toren. Eh? Ja, a mi personalment jo, jo veig que aquí no és gaire comuna no? que, que tenir una visió, exhaustiva sobre els conceptes, metodologies, idees i teories que utilizem al llarg i al llarg de la nostra investigació i poder tenir pautes. I clar, la teoria del moviment social de, de Turen té sentit si ho, ho situem en, en, en tot el, el, seu, en el seu monument teòric. Com parlem del moviment social, el moviment social que és un actor col·lectiu que representa els actors individuals, que té aquest objectiu de transformar la societat, té unes característiques, no? té adversaris, té identitat, lluita per canviar els valors. Tot això ens orienta. Després, és un moviment social concretament, no, de manera tan precisa o no, jo crec que entrar en aquest debat en, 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 ens en, en allunia, en d'aquest monument teòric que, que, que ens podria aportar molt més. No? Clar, està en sentit a Catalunya perquè ha, ha rebut, jo, jo, no, jo no soc català i porto uns anys aquí, però m'ho puc imaginar des de la meva pròpia perspectiva, que els altres autors de, de Cádiz també han treballat sobre els moviments identitaris. No? I clar, la teoria de Turent proporciona eines per entendre's a nosaltres mateixos en aquests contextos. El llibre de, de Bieborca, La societat i el terrorisme, allà analitza i l'evolució de diferents moviments, com podem mm, començar per un moviment social i entrar a la violència i perdre la naturalesa d'aquest moviment. Ja no siguem un moviment. Clar, ens dona eines, una, unes eines conceptuals i teòriques que jo crec que facilita de construir una percepció i una interpretació sobre una realitat que està en marxa i que no està encara analitzada. Jo crec que podria ser, no? Però vosaltres sou els pioners de la sociologia catalana, en sabeu més, més el, context, però al en el meu cas jo he vist molta, molt potencial no? en aquesta direcció. I en referència amb el que el Ramon va, va mencionar, jo crec que el Jeffrey podria respondre millor, que coneix millor el context francès, no? I, però i podria estar en relació amb dos temes, jo crec, des de la meva perspectiva. Un, una, és la relació de Torrent amb la política. Torrent realment ha sigut sempre molt conservador en relació amb, amb amb els grups i organitzacions polítiques. Això, clar, ha limitat la seva marge, no? Per poder expandir-se, no? I poder a a, a utilitzar i aprofitar de recursos institucionals i polítics per promoure el seu propi estatut. Jo crec que és, és un element clau fins i tot en els moments molt, molt limitat que va, va decidir no? de votar un candidat, però molta rest, no? de manera molt reservada, perquè ho veia com una situació excepcional. Clar, I els moviments d'esquerra, sobretot i marxistes, no rebien gaire bé la seva teoria. Hi ha molta crítica, de fet, de la, la crítica més fonamental, jo crec que la teoria tureniana de, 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 des de la teoria crítica més que del funcionalisme, de l'estructuralisme. Ells eh, quasi l'ignoren, però eh, el veu marxista sí que ha eh, crit, la crítica molt, la teoria turèniana. Aquest és un element, la relació de Turen amb, amb, amb l'àmbit polític, institucional o organitzacions i partits d'esquerra. I l'altra, jo crec que és la pròpia perspectiva de Turen, no buscar institucionalitzar la, la, la seva tradició en sentit, no? de dir, estic en un diàleg amb el meu entorn i, i però bé, un diàleg, no buscava crear seguidors, no? no buscava a, a institucionalitzar una estructura de poder d'aprofitar del seu estatut com a intel·lectual per imposar el seu estil, la seva reflexió teòrica i utilitzar eines institucionals per propagar la seva teoria. Si la teoria de Tureniana jo crec que avui té aquest impacte i aquesta influència en moltes zones del món, és per la validesa i per la credibilitat de la seva teoria, no per, les, per, per recursos que han mobilitzat per propagar aquesta teoria. És la meva percepció. No sé si el Jeffrey, si quieres añadir a dir alguna cosa, perquè no hi ha tanta recepció. A mi, també vols intervenir. A mi m'agradaria afegir una cosa, bueno, primer agrair no la informació, Ramon, que tan valuosa que has donat, perquè és d'aquesta manera i de fet sense actes com aquests, doncs, no podríem eh, compartir informacions tan rellevants per analitzar, no, per fer memòria històrica. Llavors, efectivament, no, quan eh, eh, la meva opinió, no, Foucault té una etiqueta d'antisistema, no, una etiqueta de d'anar doncs, més enllà no? i el fet que fos ell el que va crear aquesta llei eh, universitària en contra de la que es van revelar el maig del 68, doncs, qüestiona aquesta etiqueta que molta gent doncs, no vol treure-li a Foucault. Eh, uh, I situa a Torrent doncs, en, una situació, en una posició molt més... Um, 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 com es diu, d'acord amb l'acció i la teoria, ara no em surt, la coherència, perdó, coherent, no? Llavors, penso que és important compartir aquestes informacions. Jo agraeixo molt que hagi sortit aquí, perquè també ens ajuda a analitzar tots els efectes o les represàlies, el que vulgueu, que pogués tenir Torrent després. No? Ja sabem que sovint es fan unes crítiques quan, per uns motius, quan en realitat el motiu és un altre. No? Llavors, bueno, només volia compartir això, perquè penso que dona suport a aquesta coherència personal i intel·lectual de Torrent. I endavant, si voleu dir alguna cosa més, perdó, que m'he emocionat. Però a mi a m'impressiona mi una mica aquesta dualitat perquè, no sé, Jeffrey, nunca se ha hablado en Cádiz para decir que la teoría de Foucault o de Bourdieu, yo no me recuerdo, yo no me recuerdo no que, mira, una reunió de Cádiz, mira, el de Bordio, per què pensen així, nosaltres, sí que hi va haver potser debats teòrics, però, que hi hagi realment una, una afrontació, jo crec que... Jo no me'n recordo. Tu recordes? Sí. sí? Bé, si us sembla, també és cert que teníem no?, unes hores previstes per a aquest acte. Si voleu, podeu afegir alguna cosa més, però potser podríem anar fent una mica la clausura no, de l'acte. Uh, bueno, jo només agraï moltíssim que hàgiu acceptat venir, que, hàgiu, que li hàgiu posat el cor i l'intel·lecte, uh, i també agrair aquesta assistència, aquesta participació. Uh, moltíssimes gràcies i esperem doncs, que amb l'Associació Catalana de Sociologia doncs, poder seguir col·laborar, col·laborant i fent altres activitats que donin sentit a la nostra feina i a la nostra disciplina. Moltes gràcies. gràcies.